Salutacions cordials, siguin benvingudes i benvinguts a un nou espai de l'entrevista a Canal T. Una entrevista que, com poden observar, en el dia d'avui estrena format, estrena decorats i que ens ha de continuar servint per a la resta de converses que puntualment portem a terme aquí a la nostra cadena. I avui tenim als nostres platós a la senyora Núria Ventura, alcaldessa d'Ulldecona. Aquí ja donem la benvinguda. Senyora Ventura, benvinguda, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Bé, disposats a repassar moltes qüestions d'actualitat del seu municipi, una actualitat que en els darrers mesos, podem dir, ha vingut marcada per aquests problemes que hi havia en l'aigua del nucli d'Ulldecona, una problemàtica que ha fet que vostès haguessin de portar camions cisterna, però que ja està arreglat. Podem dir que ja l'aigua d'Ulldecona és apta per al consum. Sí, finalment podem dir que ja és apta per al consum, que retornem la normalitat en el que és el servei de subministre d'aigua potable al nucli d'Ulldecona. Ha sigut un estiu molt complicat, la veritat. Va ser a principis d'agost quan les analítiques van detectar un augment dels nitrats i que passaven dels 50 mg per litre, que és el que està permès per llei. Vam haver de fer la recomanació i en una primera instància vam actuar d'emergència posant les cubes per a subministrar gratuïtament i assegurar que tothom tingués accés a l'aigua de boca. I finalment, després d'estos quasi dos mesos, hem aconseguit posar en funcionament una planta de filtratge, una planta d'osmosis, que permet ara ja que les analítiques siguin les correctes i que poguéssim recuperar, com dic, aquesta normalitat en el subministre. Ara, però, cal treballar, evidentment, en el que és una solució definitiva, que passarà no només per una única mesura, sinó per la suma de diferents mesures que faran que puguem garantir de cara a futurs episodis com el que han viscut aquest estiu, que no haguéssim de tornar, en aquest cas, a viure la mateixa situació. Per tant, les faldudes i els falduts poden estar tranquils, l'aigua torna a ser correcta, però això que vostè deia, no? Perquè quan vostè parlava durant aquest episodi, durant la problemàtica, dient no, una cosa és arreglar-ho a curt termini, però aquí segurament que la cosa anirà per a més llarg. Sí, entenem a més que evidentment la contaminació de nitrats no s'acaba d'un dia per a l'altre. Tenim un escenari de canvi climàtic que té una afectació a la zona nostra mediterrània molt important en llargs períodes de sequera i, per tant, això fa que els aqüífers baixen i la concentració de nitrats acaba pujant i, per tant, haurem de buscar solucions a llarg termini que garantisquen el subministrament d'aigua potable, no només a Ulldecona, sinó també als barris d'Ulldecona. Nosaltres ens abastim de diferents punts de subministre, de pous i també d'una part que arriba de l'embassament d'Ulldecona. Per tant, hem d'interconnectar totes aquestes xarxes en una seguretat més elevada de la que tenim habitualment i també, evidentment, buscar segurament nous punts de captació per tal d'evitar situacions semblants com la d'aquest estiu. Canviem de tema. L'Ajuntament ha adquirit recentment l'històric edifici de la Cooperativa Agrícola d'Ulldecona. Concretament estem parlant d'una compra per valor de més de 500.000 euros, un local que està catalogat de bé cultural d'interès local i que afecta realment a dos immobles. Em sembla que és l'edifici pròpiament per un valor de 320.000 euros i un magatzem amb un terreny adjunt per valor de 180.000 aproximadament. Ha estat un procés llarg, bastant llarg, i li pregunto ara què en faran d'aquest edifici? Ha estat un procés molt llarg, que a més s'ha vist allargat encara més per la situació de pandèmia que hem viscut aquests dos anys, però la veritat és que teníem ganes de que es fes efectiva ja la compra, tant per part des de l'Ajuntament com també per part de la cooperativa agrícola, que aconsegueix d'esta manera superar un dels episodis de més dificultat econòmica que ha viscut l'entitat i que podrà també començar a recuperar la normalitat, tornant, en aquest cas, els diners que tenien dipositats els propis socis. Ara hi haurà un procés en què la cooperativa haurà de fer el trasllat i traslladar-se, en aquest cas, a unes propietats que són ja de la pròpia cooperativa.
nova, i nosaltres el que volem és ubicar a l'edifici l'Escola Municipal de Música, una escola que està en constant creixement, que a més està fent un paper fonamental en el que és la formació dels nostres joves i també de la gent gran que té ganes d'aprendre música. Actualment l'Escola de Música està situada a les golfes de l'Ajuntament i això fa que les condicions per a ensenyar no siguin les més adequades i també limita el creixement dels propis espais de l'Ajuntament. Per tant, creiem que és una bona solució. L'edifici, a més, es queda d'aquesta manera al poble. Podem utilitzar-lo per a l'àmbit cultural, per a l'àmbit educatiu, que té una base importantíssima a lo que és Ulldecona, i per tant satisfets de que, tot i que este procés hagi sigut molt llarg, finalment hagi pogut veure la llum. També era un dels nostres compromisos per este mandat i per tant finalment hem pogut ja signar, deixar tots els papers arreglats i ara començar ja a projectar el que serà el futur i com hem de remodelar l'edifici a nivell interior, evidentment, per tal de poder ubicar l'Escola de Música. Ara que ja tenen l'edifici, ara comencen les obres. Sí, ara començaran les obres, encara tardarem una mica, això sí, encara falta el projecte constructiu i encara hem de fer alguns passos perquè també hem de decidir en la pròpia direcció de l'Escola Municipal de Música com volem distribuir l'espai, quins espais podem utilitzar per a la formació i quins altres, per exemple, per a poder fer audicions o per a poder fer altre tipus d'activitats. La veritat és que l'edifici és bonic no només de fora, sinó també en distribució interior. Té un pati, com tu bé dius, que està annex al mateix edifici i jo crec que hi haurà espai per a tot i ens permetrà tindre una escola de música com la que es mereixen els nostres joves i la gent que estudia música. Ara, alcaldessa, ara que parlàvem d'obres, bé, m'agradaria també assenyalar que l'Ajuntament d'Ulldecona ha aconseguit pràcticament uns 2 milions d'euros, compte redons dels famosos fons Next Generation, que en aquest cas vostès volen invertir-los en la rehabilitació d'edificis del municipi. Sí, aquest és un dels problemes que tenim avui en dia, jo crec que dels més importants que hi ha a nivell de tot el que és el nucli antic d'Ulldecona, que és l'abandonament de molts habitatges. Això fa que durant els últims anys s'hagin anat construint habitatges i pisos nous a lo que és la zona de creixement d'Ulldecona, però s'hagin anat abandonant el nucli antic. A través d'una llei de barris i de diferents subvencions que van anar arribant des del 2009 al 2015, van fer inversió en el que era obra pública. En algunes d'aquestes obres han estat acabades recentment, fa 2 anys inclús vam acabar de fer tot el que és la vianantització del carrer Major, que abans era una carretera i que ara hem guanyat un espai no només com a eix comercial i de serveis, sinó també per a que la gent pugui passejar i pugui sentir-se el poble com a més seu. I hem invertit també en altres espais dins del nucli antic. Però ara ens faltava una part important, que era la inversió en l'habitatge privat. L'Ajuntament no té propietats dins del nucli antic, més enllà dels equipaments públics, i fa falta que la part privada, els propietaris tant de comunitat d'edificis, de blocs de pisos, com d'habitatges particulars, puguen fer aquesta inversió i puguen rehabilitar les seues vivendes. Per això hem estudiat diferents opcions. Nosaltres també tenim una línia de subvencions a l'Ajuntament que fa 5 anys que vam posar en marxa i que ha funcionat molt bé, però necessitàvem una inversió de fons molt més elevada. Ens vam presentar a les àrees de rehabilitació programada i finalment, després de molt d'esforç, de molt de treball i de presentar, jo crec, un bon projecte, va ser acceptada i ara estem a l'espera que acaben sortint, suposem que de cara a final d'aquest any, les bases per a que tothom se pugui presentar i poguéssim donar un impuls important a la rehabilitació d'edificis al nucli antic d'Ulldecona, que és preciós, que té una història molt important i que val la pena que tots treballem per a recuperar-lo. Parlava vostè de la història del municipi, evidentment, importantíssima, després ne parlarem, tinc un parell de qüestions que fer-li, però abans m'agradaria posar damunt de la taula, encara que no en tinguéssim, una altra de les problemàtiques que els estan afectant, que és aquests canons d'aire que estan al terme municipal de Sant Rafel del Riu, però que d'alguna manera les molèsties, bàsicament sonores, les pateixen vostès. Com està el tema este? Bé, vam rebre recentment el resultat de l'estudi acústic que vam encarregar directament des de l'Ajuntament, perquè tot i que nosaltres no podem actuar perquè no és una activitat que s'estigui produint dins del nostre terme municipal, sí que és veritat que les molèsties les patim, en aquest cas sobretot els veïns i veïnes de Sant Joan del Pas, que el tenen a no res, a 1 quilòmetre ben just, creuant el riu Sénia, però també els veïns del barri Castell i alguns veïns d'Ulldecona, que depèn de com bufa el vent, també és veritat que se sent
molt. A part de les afectacions climatològiques que pugui o no tindre, nosaltres el que insistim és en el tema de la contaminació acústica i per això vam encarregar un estudi directament als departaments que s'encarreguen de la contaminació acústica de la Generalitat de Catalunya, que van demostrar que el que diem era veritat i que contravenia tota la normativa existent. Vam fer extensible aquest estudi, el vam enviar tant a l'Ajuntament de Sant Rafel del Riu, que és el terme municipal afectat, com també a la Generalitat Valenciana, per tal de que ens donen resposta a les nostres peticions, demanant de manera immediata la paralització d'aquests canons i que parés d'una vegada el soroll que tant molesta als veïns i veïnes. Estem a l'espera d'aquesta resposta, però també és veritat que sabem que si les administracions no responen, tirarem el procés que calgui endavant i si cal arribar al jutjat ho farem, perquè no estem disposats a aguantar més tardors i més primaveres, que sobretot quan funcionen els canons, com els últims mesos que han sigut difícils. És el que li volia comentar, de cara als nostres televidents, dir-los que són uns canons que en principi són d'aire i que estan programats per a que, amb gran estrèpit, podem dir, dissolguen les possibles tempestes que puguen caure. Més que la tempesta, la calamarsa, la pedra, que desfacen la pedra. Però sí que és veritat que quan comencen a funcionar no estem parlant de que funcionen 2 o 3 minuts o mitja hora, sinó que poden funcionar moltes hores seguides, tant de dia com de nit, i per tant el soroll és escandalós, és insuportable per als veïns que ho pateixen més directament, que insisteixo, són sobretot també gent gran que viu a Sant Joan del Pas o al barri Castell, i que ja dius que és insuportable. Per tant, pendents una mica de la resposta. Pendents de la resposta, sent molt conscients de que si no responen les administracions i si no tiren endavant tots els procediments que hi ha oberts, per exemple, per part de la Confederació Hidrogràfica del Júquer, que sabem que els va obrir un expedient sancionador, ens tocarà actuar perquè nosaltres no podem fer res en les nostres competències, no estan al nostre terme municipal. A més, estem parlant de normatives diferents, perquè una és la que ens afecta a Catalunya, l'altra és la que afecta a la Comunitat Valenciana, però tirarem endavant fins al final per aconseguir que paren el soroll que es fan els canons. Lídia, que parlaríem d'història, parlem-ne. El 22 de juliol es va fer l'acte de cloenda del 800 aniversari, que es diu pronta, 800 aniversari de la Carta Pobla d'Ulldecona, unes activitats que van iniciar-se al mes d'abril. Com ha anat? Com han anat aquestes celebracions? Molt bé, la veritat és que nosaltres estem molt contents perquè, a més, ha coincidit també en la finalització d'una nova fase de rehabilitació de les estructures històriques del castell, en la que vam rebre fons, en aquest cas, del Pla de Dinamització Turística de la Generalitat de Catalunya i també fons del Ministeri a través de l'1,5% cultural, que és quan rebem una injecció de capital, podríem dir, més forta per a fer obres, i aquests últims anys s'ha notat. Hem aconseguit consolidar totes les estructures històriques que estaven molt malmeses pel pas del temps. I fer-les visitables virtualment. Estem treballant també molt en temes virtuals, tant al castell com en l'art rupestre, i estem molt contents de com ha funcionat. Fa uns anys vam iniciar un cicle que es diu Patrimonium, que el que mos permet és apropar la història al gran públic, no només als entesos o a les persones que estan més enterades de cadascuna de les coses que es van fent, sinó a tothom, a la població en general, perquè pensem que és l'única manera que la gent pugui estimar la història, pugui estimar el patrimoni, i per això els actes de Patrimonium d'enguany han anat destinats precisament al 800 aniversari de la Carta Pobla. Com t'he dit, molt contents de l'acceptació, de la participació de la gent, no només en l'acte que vam fer el juliol al castell, sinó també, per exemple, en les visites gratuïtes que organitzem mensualment, les virtuals i les no virtuals, les de que xafem territori, diguéssim, i estem molt contents de l'acollida que ha tingut, de la participació de la gent, i per tant hem allargat també fins a final d'any. Qui no l'hagi vist encara té l'oportunitat de veure les obres del castell i poder disfrutar d'un dels símbols més importants d'Ulldecona. I un altre, no sé si símbol, però promet molt, és aquesta nova campanya d'excavacions que s'ha reemprès després de molts anys a la Cogula, un poblat protohistòric que, bé, els arqueòlegs de la Universitat de Barcelona, encapçalats pel David García,
pensaven que seria una cosa, però sembla que les expectatives són molt millors, no? Sí, la veritat és que ha sigut una grata sorpresa aquesta última campanya. Els mateixos arqueòlegs, els mateixos grups, va començar excavant a la Ferradura i hem fet diferents ja campanyes. L'any passat, per primera vegada, vam fer un tastet, podríem dir, de lo que podria sortir a la cúpula i enguany ja han fet una excavació pròpia. Han estat una setmana i els descobriments que han trobat han sigut importants, entre altres coses perquè és molt més gran del que creien inicialment i ara el que caldrà serà esperar a properes campanyes. És una part, en aquest cas, tot el món íber o preíber també del ferro que estem treballant i que també forma part de la nostra història. Potser és el més desconegut perquè tenim altres actius com el castell que parlava abans o les pintures rupestres o les oliveres mil·lenàries que són més coneguts, però que també estem avançant en el bon camí per tal de valoritzar el patrimoni i posar-lo al servei dels veïns i veïnes, sigui per a la utilització, en el bon sentit de la paraula, turística, però també per a l'adquisició de coneixements sobre el nostre passat, que és important. De fet, d'aquest període concret que vostè dia, ja hi ha unes rutes que pots fer senderisme. N'hi ha alguna de complicada, de més llarga, de més curta, però vostès ja també estan treballant. Sí, perquè a més nosaltres a nivell, no només en col·laboració en altres administracions, com per exemple en temes d'art rupestre en el Museu d'Arqueologia de Catalunya, però el nostre lema turístic en aquest cas és Ulldecona, un passeig per la història, i de cadascuna d'aquestes èpoques tenim diferents actius visitables. La part aquesta que encara estem treballant, fem alguna sortida esporàdica, alguna visita molt puntual, però esperem de cara a un futur ja tindré una ruta més definida. Parlàvem, alcaldessa, fa un moment d'aquests problemes que venen del terme municipal de Sant Rafel per aquests canons, però la veritat és que vostès estan més a prop que mai de Sant Rafel del Riu perquè fa poc van inaugurar una passarel·la finançada pel govern de la Generalitat Valenciana, però que uneix aquests 170 metres, em sembla que separen la població de Castelló del barri, en aquest cas, de barri Castell. I que era una de les reivindicacions històriques, podríem dir, d'Ulldecona, sobretot dels veïns i veïnes del barri Castell, perquè el pont que uneix Sant Rafel i el barri era molt estret, és un pont per on contínuament hi ha molt de trànsit de vehicles, però també de camions pesats, i això feia que la seguretat de veïns i veïnes que van d'una banda a l'altra de riu, penseu que Sant Rafel i el barri funcionen com una única realitat, podríem dir, com un únic poble, i tant per anar a l'escola com per anar a comprar, com per a fer qualsevol tipus de gestió, la gent s'havia de desplaçar pel mig de la carretera en els perills que això comportava, i per tant la passarel·la ha sigut un abans i un després, ens permet anar amb total seguretat, que xiquets en bicicleta o persones més grans en un carro de la compra puguen desplaçar-se sense cap problema, sense estar contínuament pendent dels camions, i ha sigut una millora notable per al dia a dia dels veïns i veïnes de la zona. La veritat és que en aquest mandat la Generalitat Valenciana ha fet una inversió molt important, no només en la passarel·la, sinó també en una rotonda a la carretera que va a Sant Jordi, que ens ha millorat també tot el que és la nostra mobilitat, el polígon Planes Altes, que està tocant el mateix del riu Sénia a Ulldecona, que això junt en el que és les obres de la Nacional 232 de la baixada a Vinaròs fa que tot el que és la mobilitat a la part valenciana que toca contra Ulldecona estigui en més bones condicions que mai. Les obres estan de la carretera d'Ulldecona a Vinaròs, que sabem que estan molt avançades, encara queda temps. Queda temps i són temps de molèsties, a més, perquè això fa que els 10 minuts que tenim per anar a Vinaròs se convertisquen en 15 o 20, depèn de com estigui el trànsit, però que val la pena aguantar-ho per arribar al final. Donarà molta més tranquil·litat i seguretat, sobretot a una carretera que malauradament s'havia cobrat més d'un accident greu. I ja pràcticament a la recta final, bé, m'agradaria parlar una mica de perspectives. De cap de setmana vostès tenen a tocar la Fira de Sant Lluc, dies 15 i 16 d'octubre. Parlàvem d'aquesta recuperació del nucli antic, sobretot a través del carrer Major, que serveix, per exemple, per a fer coses com la fira. Per exemple, i que era impensable fa 15 anys que s'hagués convertit en un espai de trobada com el que al final s'ha convertit. Ara ja tenim tota l'obra acabada, des de la plaça Sales i Ferrer fins a la plaça Diputació, està davant de l'Ajuntament, i ens permet organitzar fires com la d'aquest cap de setmana. És la Fira de Sant Lluc, que fa uns anys que ja tenim molt centrada en l'àmbit gastronòmic, d'artesania i també de promoció del territori a través de diferents activitats
activitats turístiques que ens permeten conèixer tot el que és el nostre entorn. Enguany hi ha més parades que mai, tenim confirmades més d'una seixantena de parades, i a part del que són pròpiament les parades, on la gent podrà passejar, podrà comprar i podrà també, en aquest cas, veure quin és el teixit comercial d'Ulldecona en tots els comerços que estan a l'eix central del municipi. Podrem també participar de diferents tallers, degustacions de cuina, tastos, que hem organitzat com a activitats complementàries i que sabem per l'experiència d'aquests anys passats que són molt participatius, que tenen molt bona acollida. Vam obrir les inscripcions el dijous i hi ha alguns tallers que ja quasi estan, plens, per tant, això demostra que hi ha afició i que en el món gastronòmic, com ja hem demostrat més d'una vegada, som punters a nivell de tot el territori. I anava a dir, si alguna cosa pot presumir, entre altres, Ulldecona, és ser això, estar al capdavant, no?, de la gastronomia ebrenca. No, de vegades hi ha dos estrelles Michelin que treballen al seu terme municipal. Una última pregunta, ara sí, per acabar, en els temps que ens queda. Qui està molt fora és l'Ulldecona de futbol. I bé, sembla que està plantant cara, no?, a la seva categoria. I em sembla que començarà o estrenaran noves instal·lacions aviat. Estem ara acabant, jo crec que no queden més de 2 setmanes d'obres, la remodelació de tots els vestuaris del camp de futbol. A més, tenim adjudicada ja l'obra del canvi d'enllumenat del camp de futbol municipal, que també feia molta falta perquè teníem problemes de potència i això al final feia que haguéssim d'adaptar tots els partits a un horari que no necessitéssim la il·luminació. Per tant, sí, estem treballant en moltes millores al camp municipal d'esports, perquè a més coincideix en una època, com tu dius ara, que pinta bé, que la temporada de moment està sent fantàstica i igual que som referents en el món de la cuina, també ho som en el món del futbol, inclús exportant jugadors cap a fora, i és un orgull, evidentment, per a nosaltres poder ajudar a que això continuï sent així. Bé, hi ha un parell de jugadors falduts que estan a primera divisió, en aquest cas a les... Coincidint en guany, a més, jugant al Girona. Una coincidència, no? Sí, sí. En tot cas, això sí, l'Ulldecona no té excusa. Enguany toca pujar de categoria en aquestes noves instal·lacions i en aquest nou enllumenat que us ho permet entrenar més. Esperem que puguen entrenar més i millor i que el resultat se note. Senyora Núria Ventura, alcaldessa d'Ulldecona, un plaer repassar totes aquestes qüestions d'actualitat del seu municipi aquí als platós de Canal Terres de l'Ebre. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I a tots vostès, un dia més, només ens resta, com sempre, agrair-los l'atenció que ens han dispensat, desitjar-los que acabem de passar una bona jornada. Tornem passat demà, demà és festa, tornem passat demà amb una nova entrevista aquí a Canal T. Fins ara.